Sí, aquí al Consolat de Mar hem conegut la resolució de l'Audiència Nacional just quan el conseller d'Economia i Competitivitat, Joaquín García, presentava el pla d'ocupació aprovat aquest matí al Consell de Govern. Un pla que comprèn els anys 2014-2017, dotat de 440 milions d'euros de pressupost, la majoria provinents de la Unió Europea, i que té com a principal objectiu aconseguir unes quotes d'atur similars a les d'abans de la crisi econòmica. El pla, per tant, presta especial atenció als joves amb un paquet de mesures de 30 milions d'euros i també als aturats majors de 45 anys de llarga durada amb un paquet de mesures de 12 milions d'euros. El titular d'Economia, Joaquín García, ha dit que amb aquest pla esperen que 1.300 persones a l'any aconsegueixin feina i ha insistit que disminuir l'atur i augmentar l'ocupació, la generació d'ocupació neta, són els principals compromisos del govern encapçalat per José Ramón Bauzá des del principi de la legislatura. Amb un pressupost total de 439 milions d'euros, el Pla d'Ocupació 2014-2017, aprovat pel govern, té l'objectiu de crear uns 35.000 llocs de feina i aconseguir arribar així als nivells d'atur d'abans de la crisi. Ese es un objetivo que es que tenemos que marcar, y si un gobierno no se marca ese objetivo estaría siendo poco ambicioso y desde luego no estaría dando respuesta a lo que esperan de este gobierno los ciudadanos. Per aconseguir-ho, la meitat dels recursos del pla se centren en la capacitat i la formació, que arribarà, segons les previsions, a 135.000 persones. Es prioritzarà l'ocupació entre les dones, els majors de 45 anys, els discapacitats i les persones en risc d'exclusió social. Entre les mesures de foment directe de l'ocupació, el govern negocia amb els ajuntaments oferir llocs de feina a aturats de llarga durada. L'executiu subvencionarà el salari de 5.000 persones amb 400 euros mensuals durant 6 mesos. Porque ese ayuntamiento tiene una necesidad, es conocedora de esa necesidad y el ayuntamiento completará hasta cerrar el sueldo que d'alguna forma se defina con el trabajador. Un dels col·lectius prioritaris són els joves que ni estudien ni treballen. El pla farà un seguiment personalitzat d'aquests casos i destinarà 30 milions procedents del Programa de Garantia Juvenil de la Unió Europea per millorar les seves oportunitats de trobar feina.